L'Oficina Local d'Habitatge suma un nou servei d'atenció al ciutadà. Es tracta de l'assessorament jurídic gratuït, que tindrà dubtes i consultes amb l'àmbit d'habitatge, tant de persones llogateres com propietàries, especialment sobre aspectes com arrendaments urbans, propietats horitzontals o compra i venda d'habitatges. El nou servei s'ha plantejat com a un espai on la ciutadania pugui tenir la seguretat de rebre una informació veraç gràcies a l'assessorament d'una persona llicenciada en dret i amb coneixements específics en habitatge. Aquest assessorament serà personalitzat, però no inclourà aspectes específics com la redacció d'escrits o acords. El servei s'ofereix de forma gratuïta, amb cita prèvia, gràcies a un conveni de l'Ajuntament a través de Promusa amb el Col·legi d'Advocats de Terrassa.